estic treballant en allò que vam engegar amb Josep Maria Jordana a l'any 91, que és Habitual Video Team, que som una associació sense ànim de lucre, que ens interessa, tenim com a objectiu principal de difondre, de donar espais perquè l'expressió artística que es canalitza a través del vídeo es pugui veure, es pugui conèixer en aquesta ciutat on estem treballant, que és Barcelona. Tenim bàsicament 3 projectes en els quals treballem, que és Flux, festival de vídeo d'autor, que el fem un cop l'any, i Flux Club, que és com un allargament del festival o una preparació pel festival, depèn com ho vulguis veure, que és una programació quinzenal que fem a l'Antic Teatre, i a cada sessió, és a dir, l'esperit tant del Flux Club com del festival és presentar obra dels artistes que s'expressen a través del vídeo. L'altre projecte és Influx, que de fet surt del flux des del principi perquè ens interessava veure també com el vídeo s'hibrida, treballa amb altres arts. I llavors, des del primer any que vam començar a muntar el festival, que hem volgut presentar coses on es vegi el vídeo combinat amb música, combinat amb dansa, combinat amb performance, amb qualsevol de les altres arts. Llavors, des de fa 6 anys, fem un petit festival que es diu Influx, on totes les actuacions tenen a veure amb això, amb el vídeo i amb qualsevol de les altres arts. I per últim, el projecte on també aboquem moltes energies és un projecte que es diu Suma, que és un arxiu online de totes les gravacions que hem fet, perquè som molt documentalistes també, i des de l'any 90 que estem gravant actuacions de música i poesia experimental, bàsicament, hi ha algunes altres coses, però això és el nucli, a la ciutat de Barcelona, doncs coses que ni el 90, ni el 2000, ni ara, et diria, interessen gaire a molta gent, no? Als mitjans, vull dir, m'estic referint a... I llavors nosaltres anàvem a gravar amb la nostra càmera i tot això ho vam anar guardant fins que va arribar un moment que vam dir aquí hi ha un arxiu impressionant de la història de Barcelona pel que fa fonamentalment a música experimental i poesia experimental. I llavors vam voler abocar tot això a la xarxa perquè la gent ho pugui veure, totes aquestes gravacions, que els prestatges de casa no hi fan res, no? I tenim la web on es pot veure tot l'arxiu, què hi ha, què tenim, diríem, i potser ara hi ha 150 vídeos que ja estan penjats, però en tenim més de 1.300, o sigui que queda molta feina per fer. L'art existeix per alimentar-nos, o sigui, a banda que sigui la manera d'expressar-se de molta gent al llarg de la història, crec que a la resta de societat, els que no som artistes, doncs, i a mi particularment, sempre sento que és un aliment molt necessari per viure, l'art. I aquest aliment pot ser dolç, àcid, pesat, pot ser de moltes maneres, però sempre és un aliment que crec que, vaja, m'ajuda a viure, i a mi i a molta gent, vaja. Sí, jo crec que l'art no ha de ser crític necessàriament. Pot ser-ho, i gràcies que hi hagi art crític, però no veig que ho hagi de ser més que la resta de la humanitat. Vull dir, em sembla que tots hauríem de ser crítics, qualsevol persona hauria de ser crítica, i l'art doncs també, però no més, perquè l'art pot ser de moltes altres maneres també, a part de crític. El comerç de l'art, el mercat de l'art no m'interessa per res, però per res és per res. O sigui, no em sembla que aporti cap benefici més que l'econòmic a molt poques persones. A les institucions que poden fer alguna cosa per l'art contemporani els hi demanaria, en primer lloc, que deixin de veure l'art com una mercaderia, que deixin de veure l'art
com alguna cosa de la qual poden treure profit econòmic, que deixin de veure l'art com una indústria i que vegin l'art com una altra cosa que no és això. És a dir, el benefici econòmic és el que sembla que prima, no?, a la societat en general, i en el món de l'art no és menys, i passa això. Llavors, primer de tot demanaria això, que hi hagués una mirada diferent al món de l'art, i després, evidentment, que donessin suport als artistes, suport als espais i plataformes que treballem per la difusió, pel coneixement de l'art, i en tercer lloc, com a cosa molt important, que treballessin en l'educació, amb l'art i per l'art, que s'invertís molt més a treballar en l'educació.